Som a l'espai protegit Natura 2000, Peny Cat-roig Castell, al terme municipal, bé, el litoral del terme municipal de Mont-ras, poblat petit sense turisme ni port ni cap ingrés del turisme, i encara no han balisat l'espai. Pel que podeu veure, les embarcacions es fan als amos, no respecten ni les aigües somes, ni els fons de Posidònia, ni res, ni els banyistes, ni els pàdels que han de passar. Tan maco com passar entremig de les embarcacions, una zona protegida que és preciosa i que podria estar molt ben conservada i valorada. Com veieu, tots es fiquen el més endavant possible. Aquí està pendent d'instal·lar unes balises perquè n'entrin tant, es quedaran més a darrere, que també hi ha fanerògames a algun lloc, la cala Badella allà al fons, també ple de gom a gom, una cala que van balisar l'any passat i que els delinqüents nàutics van arrencar i van robar les balises, i finalment l'Ajuntament es va tirar enrere, esperant que aquest any, amb les mesures de vigilància i així, els enxampin. Però com veieu, és una vergonya. Això és el litoral del Baix Empordà. Existeix la taula de cogestió, que hauria de gestionar de manera ecològica, però evidentment, com podeu imaginar, els interessos del sector nàutic, que estan molt ben representats dins la taula, són un problema i impedeixen que això millori i es vagi restaurant. Vull dir, això serà, si no es prenen mesures més importants, els Mossos van passejant, com us podeu veure allà al fons, però si no està balisat no poden dir res, perquè l'article 73 de la llei no parla del fondeig, i per tant diuen que com que no parla del fondeig es pot fondejar, tot i ser zones de bany i que van fins als 50 metres de les roques, i de les cales aquí per exemple irien als 200 metres. Ja veieu les motos a davant, les embarcacions no estan ni a 200 metres ni boig, i menys a la cala Badella. En fi, així estem, amb un mar Mediterrani el més contaminant del planeta, temperatures històriques, un escalfament que ja estem superant l'1,5, les fanerògames, el principal aliat en la lluita de l'escalfament, perquè retenen moltíssim més CO2 que els boscos en constant regressió, i els intocables segueixen aquí destrossant la nostra costa i els gestors amb por de plantar cara i fer les coses ben fetes. Realment, de veritat, és molt trist el que estem deixant a les properes generacions, molt trist. Salut, des de Cap de Planes, Natura 2000.